I la Policia Nacional ha detingut 10 persones a Palma per presumptament haver falsificat contractes per regularitzar la situació de persones immigrants. Segons la Policia Nacional, els arrestats cercaven empreses fictícies i contractaven de manera il·legal treballadors africans com a empleats de la llar amb la finalitat que poguessin regularitzar la seva situació administrativa a Espanya. Als 10 detinguts se'ls imputa un delicte de falsedat documental. La investigació continua oberta i no es descarten més detencions.